directe Barça TV del juvenil A, el partit que jugarà després del Barça B. S'ha jugat el partit del femení A. És des de la marxa d'Andreu Onana a l'Àllex, Andreu Casas. Però vaja, jo crec que no hi ha problema de porter en aquest equip. Puede poner el centro Moja, ahí se resbaló, ojo, el defensor del Manacor, lo pudo aprovechar, es Corredera, pero... ...darle cara, fins i tot de superar marcadors adversos, el que ha estat capaç de fer en els dos partits contra el Paris Saint-Germain. Troba el lloc aquí a la posició del fals nou, que és una cosa que fins ara no havíem vist, amb un Àlex Corredera que també... ...molt bé els passadissos interiors, tota la combinació que troben, es troben molt els laterals i els extrems, però els dos interiors a l'hora de poder desequilibrar... ...el rei has de ser el millor tercer, cosa que jo crec que gairebé és impossible, i... ...2003-2004... 2002-2003, amb aquell cadeta d'un tal... Molt difícil fer una ordenació. El refús de Rodri, intenta arribar-hi Adrià Vilanova, Vilanova que refusa la pilota amb l'esquerra, com controla, quina classe, la d'Àlex Carbonell, que busca la passada llarga, la de... Juga Lionel Engene, la deixa passar Àlex Corredera, Corredera, atén a les evolucions d'aquest juvenil, la del Barça, 0-1, això que l'equip ve d'empatar el camp del Lleida, de guanyar el camp del Mallorca. Resultats, això sí, molt ajustats. 1-1, 0-1. Carbonell, continua Carbonell. Carbonell amb Corredera. Corredera dona mitja volta. Encara Corredera, xuta Corredera. Pilota dividida. Rebre molt enrere i, per tant, és molt difícil filtrar passades des d'aquí. Palencia cap a Corredera. Aquí el Barça pot agafar la contra. El Manacor per primera vegada o segon en el partit. Padilla que aixeca el cap, la centrada. Padilla, no hi arriba Carbonell. Molt bé, és tan difícil com això, tan fàcil. Vinga, Àlex Corredera fa la centrada. El punt de penal. Quinti no hi arriba. Rodri lluita Juan Antonio Ros. L'altre dia va ser central. Avui torna a la posició de pivot. Fins i tot aquest any ha jugat d'interior. Corre aquestes dues línies que et proposen. Vas insistint. Cada cop, el que comentàvem abans, vas encerclant l'àrea de la petita. Va tenir una ratxa, una part de la temporada, on va marcar dos o tres gols seguits. I sobretot hi va haver un partit al camp del Jaume. Àlex Corredera és un especialista en aquest tipus de jugades. La centrada al punt de penal. Juan Antonio Rosa amb el cap. Gol, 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 gol. Gol del juvenil del Barça. Juan Antonio Rosa. Parlàvem de l'arribada a l'àrea de Ros, perfecte com li han aclarit el camí, arrossegant els defenses al primer pal, ell ha entrat des del punt de penal, inclinat una mica cap al segon, la centrada és perfecta d'Àlex Corredera, parlaves del guant a la primera meitat que té Corredera. D'intentar la remuntada en aquesta segona meitat, som-hi, aquí està Corredera, continua Corredera, xuta Corredera, gol, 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 gol. Abraçar-se amb García Pimienta, Àlex Corredera. En un minut ha remuntat el juvenil del Barça. El que és el futbol, un equip que té problemes amb el gol i en un minut li acaba de donar la volta a la truita. Li acaba de donar la volta a la situació amb la dreta marcat Àlex Corredera. I que important és la confiança en els jugadors. Com s'ha alliberat Corredera amb la celebració, obrint els braços amb ràbia. Necessita confiança aquest futbolista, que aquí diu que els esquerrans... Confiança per guanyar crèdit. Atenció, Àlex Corredera. El Barça està atacant moltíssim i molt bé ara. La pilota... Amb aquests dos gols, Juan Antonio Ros i Àlex Corredera. Després diuen que el Barça ja no és migcampisme. Doncs de migcampisme total. Els migcampistes han arribat, els migcampistes han marcat. Un cop de cap d'Arròs, una rematada amb la dreta de Corredera. I el Barça que no es conforma, no especula, busca el tercer. I ara el Manacor sí que una miqueta descol·locat. Perquè el pla del Manacor era, òbviament, aconseguir el gol, que ho ha fet a la primera meitat, potser fins i tot abans del... Padilla s'ha quedat curta, li cau la pilota a Àlex Corredera, al retall de Corredera, corre... Francesc Xavier García Pimienta, aquest és Corredera que està... Molt, molt bé en aquesta segona. Tres de cops, el seu marcador fins i tot té targeta, aquesta ha aconseguit treure en córner, però que bé que li aniria a fer una jugada d'aquelles rodones, igual que Corredera, hem vist que li ha anat molt bé, s'ha alliberat d'alguna manera amb el gol, també que a Moja li sortís bé la cosa. Atenció, llançament del córner, la volea que intenta Engene. Tinc ganes de veure el debut de Carles Alanyà amb el juvenil A, a veure si tenim la sort que García Pimienta li doni l'oportunitat. Atenció, el primer pal, la rematada, fora! Va debutar Carles Alanyà, jo hi era a la ciutat esportiva. El llançament del córner, molt tancat, molt tancat, molt tancat, pilota. Ja va ser molt important amb el juvenil B de García Pimienta. Aquest any és
un dels cracs, un dels jugadors importants. Important, perquè no fins i tot el primer equip, de cremar etapes. Tenim tantes ganes de veure'ls amunt que tenim... Cremar-los, pujar-los massa ràpid és un problema, deixar-los que no pugin també és un problema, que es quedin estancats. El jugador vagi creixent i també depèn d'ell mateix, del seu caràcter, de la seva evolució, perquè... Segons on vagi el rebot o segons com et tallin el regat de que l'equip contrari surti al contraatac. Als entrenadors els agrada que les jugades siguin finiquitades, però jo des de la perspectiva on ens situem per fer la retransmissió, entenc que ho hagi intentat. Què passa? Que quan no tens la confiança per intentar fer un xut on no hi ha espai, potser has de buscar l'associació, potser això sí. Serà Corredera, xuta amb força, però... La matada i ha aconseguit els dos gols que capgiren el partit i tenir ocasions. És el clàssic cas del jugador que... Abans d'arribar al Barça, li preguntes, tu de què jugues? De 10, de mitja punta, amb llibertat. El jugador és el que Teo Xendri ara mateix li impedeix tenir més presència. Mitja volta d'Enguene, el camaronès que la deixa cap a Corredera...